Bon dia, bon dia. Avui hem sortit. Ens hem aixecat a les 6:30, bueno, m'he aixecat, el Nuquito també. M'he aixecat a les 6:30, a les 7 i pico ja estava caminant, i ara seran les 8, i mireu que tenim aquí, refugi de Malniu, una passada. Anem a fer tota una circular. Hem sortit del refugi Malniu, estany de Malniu, no, vine, que no et pots banyar, vine. I pujarem cap al Puig Pedrós, donem tota una circular, uns 15 quilòmetres, jo calculo que unes 4 o 5 hores de caminata. Fantàstic, que vagi molt bé. Aquí baix, si ho veieu, darrere meu, hem deixat l'estany de Malniu. Continuem cap a dalt, cap al Puig Pedrós, encara queda una bona estona. Malniu, aquí dalt, el Puig Pedrós. Nuquito tenim per allà, no vol saber res de les vaques, millor. Queda poc ja, tot i que la ruta és llarga, encara queden bastants quilòmetres, però per arribar a dalt queda més. Aquí tenim cavalls de pastura, un ramat de cavalls de pastura. Guapíssim, guapíssim, xulíssim. Aquí tenim un poltre petit amb la seva mare. Amics, tot i que sembla un fàstic, no ho és. Caca de cavall, tot vegetal, sec. Això és bo per la natura. Gens de fàstic, no fa olor, no pringa. Aquí dalt, Puig Pedrós, ja ho tenim. Guai, ja el tenim aquí, sí, el Puig Pedrós, a dalt de tot el Pirineu. Fa 10 anys que vaig estar aquí, amb la meva filla. Quan ella en tenia 10, ara en té 21. Mireu quina passada, no ha canviat pas gaire. Puig Pedrós, guapíssim. Marina, carinyo, va per tu. Puig Pedrós, no es veu gaire. Aquí el tenim, 2.914 metres. Aquí baix tenim una mica de neu encara. Guapíssim, fins la propera. Amics, us vaig ensenyar, com ja us he ensenyat altres vegades, un refugi d'alta muntanya. És un refugi normalment no guardat, on tindrem aixopluc en cas d'una forta necessitat o en cas que ens haguem de simplement quedar a dormir. Llavors són no guardats, refugis normalment tancats, de pedra, amb finestres, teulada, i a dintre normalment hi ha el mínim indispensable, com podria ser foc, o sigui, foc a terra, una estufa, una taula, i aquí al fons no es veurà, però hi ha unes lliteres. Tot molt senzill, molt rural, molt campestre, i aquest està molt guai perquè està net i està al costat del riu que acabem de passar, que està just aquí sota, i el refugi que el tenim encara una mica bastant més a baix. Vale, doncs aquest salt d'aigua el tenim just on està aquest salt d'aigua d'aquí. És molt xulo, aquí hi ha un petit gorg i el tenim just al costat del refugi que acabem de visitar, que està aquí dalt. Jo crec que fins aquí la ruta d'avui, tot i que encara ens queda una bona estona per arribar al refugi de Malniu, i venim de més enllà del Puig Pedrós.
Recordem que estem fent una circular d'uns 15-16 quilòmetres, sí, unes 5 hores o així de caminata. Fins la propera! Ara sí, amics, aquí davant, just aquí sota, darrere les vaques, tenim el refugi. I aquí hi ha la zona d'acampada per les tendes, amb dret a pernocta, la furgo també la tenim aquí. I aquí està l'estany d'aquí, amb el niu del refugi i les vaques pasturant. I Nuquito, que se les mira, però no hi anirà, no patiu. Fins la propera, ha sigut guapíssim, espectacular. Demà més.